Molt bé. Bon dia a tots i totes i moltes gràcies per haver comparegut en aquesta roda de premsa convocada amb motiu de la visita avui aquí del vicepresident Illanes, el director general de Salut, en Juli Fuster, i, com no, la presència de qui ens acompanya, director general, regidor, la consellera i vicepresidenta Maite Salort i Esbal Ladamó, en un dia que és important perquè suposa una passa més. Estem tots i totes immerses en una crisi sanitària sense precedents i, com a societat, estem gestionant l'urgent, aquesta crisi que ens ocupa, que ha sacsejat les nostres vides i el nostre dia a dia. Però l'urgent no ha de fer oblidar lo important. En caràcter previ a que vingués a irrompre les nostres vides la Covid-19, lluitaven tots i totes contra el canvi climàtic, un canvi climàtic que tenim damunt, de manera imminent, i que, segons diuen els experts, només tenim fins l'any 2060 per realment invertir la corba de lo que és la descongelació dels pols i de lo que és el continent àrtic. En aquest sentit, Menorca va ser compromesa amb aquesta lluita comú com a societat i dins del passat mandat es va avançar a lo que és el full de ruta que la Unió Europea marcava, fent feina en el que va ser l'agenda de descarbonització de Menorca 2030. Allà on ens marcaven uns objectius molt ambiciosos en línia de la nostra declaració de reserva de biosfera. Com bé sabeu, Menorca havia fet molta feina des de l'any 93 per tal de ser sostenible en paràmetres territorials, urbanístics, ambientals, però ens quedaven vectors pendents en els quals havien de fer feina. L'oportunitat de tenir un govern balear alineat, amb una aprovació d'una llei de canvi climàtic ambiciosa i sense precedents, va donar l'oportunitat de, com dèiem, fer camí en aquest full de ruta comú amb el qual hem de seguir caminant, malgrat l'urgència en aquests moments sigui seguir combatent aquesta crisi sanitària en la qual estem immersos. Com deia, una passa més en aquesta agenda de descarbonització, en aquest compliment de la llei de canvi climàtic, que suposa que una de les infraestructures de major consum energètic de la nostra illa i una infraestructura cabdal, perquè precisament xerrant de crisi sanitària és precisament el nostre bastió, l'àrea de salut de Menorca, el nostre hospital Mateu Orfila, fa una passa avui per poder ampliar amb 15.000 metres quadrats de plaques solars per abastir fins un 20% del que és el seu consum energètic. Com dic, una passa més imprescindible en aquesta lluita del canvi climàtic, en aquesta autosuficiència energètica i en aquest benestar social que tots i totes ens mereixem. Gràcies a tots aquells que ho han fet possible i passo la paraula al director general Juli Fuster. Moltes gràcies, presidenta. Bon dia a totes i a tots. Jo, com a director del Servei de Salut, no puc menys que antes de parlar d'aquestes instal·lacions, fer un reconeixement públic a les infermeres que avui fan festa. Ja ho he comentat fa una estona, però ho vull tornar a insistir. Avui és el Dia Mundial de les Infermeres, i per tant vull en primer lloc felicitar-les i en segon lloc fer un reconeixement en el seu esforç, que si bé sempre és un esforç importantíssim, sempre hi són en aquest any i quasi mig de pandèmia que duim, què hem de dir? Vull dir, sempre han estat, han patit, s'han esforçat i per tant un gran reconeixement a ella i a més també el faig extensiu a tots els professionals. Què comentar-vos d'això? La presidenta ho ha dit molt bé. Tot i que han tingut la pandèmia, no han deixat els projectes que tenien per endavant i per Servei de Salut és una gran satisfacció. És una gran satisfacció que els nostres hospitals puguin contribuir a frenar el canvi climàtic, puguin contribuir a baixar les emissions de carbó i puguin contribuir, en definitiva, a que el món pugui ser més sostenible. Jo vull recordar que aquí, en aquest hospital, ja tenim tot el sostre en plaques solars i, per tant, va ser dels primers hospitals a Espanya, crec que va gaudir d'aquestes instal·lacions, que ja ens aporten molta energia, i aquest nou projecte, que també, com ben bé ha dit la presidenta, representarà un estalvi de com a mínim un 20% de l'energia elèctrica que l'hospital consumeix, per nosaltres també és molt important. I a més, afegit, també dona un avantatge, i és que els cotxes que estiguin aquí aparcats no rebran el sol que estan rebent en aquests moments i que, per tant, el que són els cotxes dels treballadors i de més també tenen un desgast important. Per tant, jo no m'ho vull estendre més. Dia important per nosaltres i li passo la paraula al vicepresident, senyor Illanes. Gràcies. Bé, bon dia a totes i tots. Primer de tot, com sempre, un plaer d'estar aquí a la illa de Menorca i presentant un projecte tan interessant i tan important per tota la comunitat autònoma. Per suposat, el meu reconeixement a les infermeres en el Dia Mundial
de les infermeres, perquè crec que mai serem capaços d'agrair suficientment la feina que han fet durant aquesta emergència sanitària i igualment fer meu el discurs de la presidenta del Consell Insular, perquè l'ha dit tot. Tenim una obligació que ve determinada per la llei de canvi climàtic i transició energètica, perquè estem dins una emergència sanitària i hem tingut que afrontar una emergència sanitària, però aquesta comunitat autònoma també va declarar una emergència climàtica. I és evident que acabarem amb la pandèmia, acabarem feliçment amb la pandèmia, però el canvi climàtic restarà entre nosaltres i, per tant, totes les actuacions possibles per combatre aquest canvi climàtic són absolutament estratègiques, no sols per la comunitat autònoma i especialment per una reserva de la biosfera com és la illa de Menorca. Per tant, venir avui a presentar el projecte de solarització del pàrquing principal de l'Hospital Mateu Orfila és molt important. Per què? Per tot el que s'ha dit. Estem xerrant de la major instal·lació d'autoconsum de la illa de Menorca, estem xerrant segurament de la segona instal·lació pública que més energia emplea dins la illa i, per tant, crec que aquest projecte de solarització del pàrquing, unit als 400 quilowatts que ja estan instal·lats als sostres de l'Hospital Mateu Orfila, significarà una aportació d'energia neta, d'energia renovable, superior a 1 megawatt. Per tant, estem xerrant d'aproximadament el 20% de l'energia que consumeix l'Hospital Mateu Orfila i estem xerrant també d'una reducció molt important en les emissions de gasos d'efecte hivernacle derivada precisament d'aquesta aposta claríssima per la solarització. Per tant, jo crec que és una bona notícia per la illa de Menorca, crec que és una bona notícia per les Illes Balears, donant compliment a un instrument legislatiu que ens varen donar l'any 2019. Seguirem, com molt bé ha dit la presidenta del Consell Insular, atenent a l'urgent, i l'urgent és acabar amb aquesta pandèmia, l'urgent és recuperar la normalitat a les Illes Balears, però també l'imprescindible. I l'imprescindible és continuar també fent feina en la implantació, en el desenvolupament d'energies renovables a les nostres illes. Per tant, enhorabona a tots, a totes, perquè jo crec que avui és un dia important, un dia a celebrar, a gaudir per aquest projecte d'instal·lació de pèrgoles fotovoltaiques al pàrquing principal de l'Hospital Mateu Orfila. Moltíssimes gràcies a totes i tots. Ferran. Bueno, s'han dit moltes coses ja i per tant miraré de ser molt breu, bàsicament donar 4 pinzellades tècniques del projecte. Se tracta el que venim a presentar avui és el projecte tècnic d'una instal·lació a 900 quilowatts de potència nominal, 976 quilowatts de plaques que s'instal·laran damunt d'aquests 15.000 metres quadrats d'aparcament. Des de l'Institut Balear de l'Energia eren conscients que teníem unes obligacions, que són la solarització dels aparcaments de més de 1.000 metres quadrats i que aquestes obligacions implicaven l'actuació per part del govern. Hem volgut prioritzar aquelles instal·lacions que responen a un major interès social, com pugui ser les dels hospitals, per diversos motius. En primer lloc, perquè creuen que la situació d'emergència climàtica ho precisava, els hospitals són grans consumidors d'energia, però sobretot també perquè creuen que la situació d'emergència sanitària ens obligava també a actuar a abaratir, a fomentar l'abaratiment de la factura elèctrica als hospitals. I aquí, en aquest sentit, nosaltres, com a institut, volíem ser un agent de suport dels altres ens de la pròpia CAIP. En aquest sentit, el projecte s'ha recepcionat aquesta setmana i començam ja la licitació de les obres, que esperem que puguin estar adjudicades en tornar de l'estiu, el mes de setembre, i per tant que dins el primer semestre de l'any següent estiguin finalitzades com a molt tard les obres d'aquesta instal·lació, parlant per tant de 900 quilowatts de potència, 100% renovable, que s'assumen en els 392, quasi 400 que tenim a la coberta ja, i que portaran per ella mateixa, només per part d'aquesta instal·lació damunt l'aparcament, el 20% del consum que requereix l'hospital.
S'ha de dir que vull dir que aquesta aportació a abaratir la factura de Sipsalut no és només beneficiosa per la salut, aquesta instal·lació, per l'abaratiment de la factura, sinó que també ho és per minorament o la reducció d'emissions que això comporta. Emissions de gasos d'efecte hivernacle són 805 tones any de gasos d'efecte hivernacle, però també parlant de 2,1 tones de NOx i de 1,3 tones de diòxid de sofre, que tots sabem de la preocupació per la salut que tenim també aquí, especialment a la ciutat de Maó, per la central, i tot allò que puguem fer de reduir emissions i reduir producció a la central serà, a més, un altre benefici per la salut. I ja per part meva vull dir quedar a disposició de preguntes en cas que hi hagi qüestions tècniques que vulguin ser resoltes.